Despertar és encaixar un trencaclosques d'imatges fragmentades. L'instant on acoblar-se al lloc comú amb fulgors d'eternitat. L'incert moment en què s'esvaeix la fina línia d'una fractura. Final de trajecte o punt de partida? Et deixondeixes en una cambra farcida de dubtes enterbolits i reps alleugerit la catàrtica llum. Busques un pensament que se t'ha esvaït com qui persegueix un objecte perdut. I et preguntes, on són les paraules? Hi ha hagut mort, sí, però una mort petita, com un pulmó en suspens, com un rellotge de sol a l'ombra. Alliberat dels somnis, obsessius testimonis del passat, t'adones que despertar és una revelació que es gesta en els llençols de la memòria.